La tecnologia sense fils és cada vegada més present a les nostres vides. Aparells quotidians com el telèfon mòbil o el router wifi l'utilitzen. Davant d'aquesta situació, l'Organització Mundial de la Salut alerta que entre un 5 i un 10% de la població mundial és electrosensible. Pateix reaccions com mal de cap o dificultat per dormir davant l'exposició a aquests camps electromagnètics. Sempre diuen, no, que no et posis el mòbil a prop del cor, que, bueno, són coses que ens envolten contínuament el, el dia a dia, ho tenim molt present, ho tenim sempre tot tot enganxat, no, tot el que són els aparells electrònics. Sé que no és bo, però la veritat és que encara que sigui conscient, és com que no et pots espendre, no, d'aquestes coses. Pues jo sí l'he escuchat i lo sé, però normalment el portàtil si sí lo deixo conectat al enchufe i el celular lo dejo en la mesa, però como no me duermo con televisor al lado. Pero a veces de pronto se me queda el móvil en la cama, o me duermo y de pronto escuchando música y todo esto. El Consell d'Europa ha dictat resolucions exigint una llei que posi límits a l'exposició electromagnètica i científics de prestigi internacional han redactat una declaració on defineixen l'electrohipersensibilitat com la malaltia del futur. Em preocupa relativament, saps? Perquè que tampoc s'ha demostrat un cas científic si es parla molt, però clar, no hi ha una realitat encara confirmada i per això jo m'imagino que Sentim masses coses, però no, no es concreta res i per això està una mica eh, aquesta, aquest dubte. No? Les mobilitzacions d'afectats no paren de créixer amb l'objectiu de fer més destacable aquesta malaltia invisible.